La Biblioteca, l'Àrea de Joventut i l'Institut Joan Puig i Ferrater engeguen un cicle temàtic enfocat al públic adolescent per tal d'abordar i esvair dubtes al voltant de la sexualitat i l'autoconeixement del cos. Ho fan a través d'un seguit de xerrades debat que inicien aquesta setmana, però que s'allargaran durant els pròxims mesos i que estaran conduïdes per professionals del món de la psicologia i la sexologia, així com agents dins el món de l'activisme i dels col·lectius feministes. Aquest mateix dimecres, el Castell del Paborde i l'Espai del Casal Jove han acollit ja les primeres activitats programades en el marc d'aquest cicle, que tot i que han palpat realitats diferents, han tingut un fil conductor en comú, el tractament des d'una perspectiva de gènere. Els alumnes de tercer i quart d'ESO s'han trobat al castell amb la sexòloga Helena Crespi, que ha conversat obertament amb ells i elles sobre sexualitat. Masturbació, diferents maneres d'obtenir plaer o consells sobre com gaudir d'experiències sexuals plenes i segures han estat només algunes de les tecles que ha tocat Crespi al voltant d'un món que encara es mou per l'enfangat terreny del tabú. Sempre que parlem de sexualitat sempre fa que la gent rigui, es posi més nerviosa, però bé, i per la quantitat de gent que hi havia, força bé, no? I sí, sempre hi ha temes que costen més, però bueno, perquè ens han educat en el tabú, per tant, bueno, també quan veuen algú que parla de manera tan natural, bueno, això sí, ajuda també. Els més benjamins de l'institut, els nois i noies de primer, han rebut la visita de l'artista plàstica Zinteta, ben coneguda a les xarxes socials, on a Instagram acumula gairebé 100.000 seguidors. Zinteta ha plantejat un taller sobre l'autoconeixement del cos, on a través de diferents il·lustracions s'ha parlat de la varietat dels cossos i les seves parts, s'ha analitzat la classificació social que se'n fa i s'ha reflexionat també sobre els rols de gènere. Conceptes, considera Zinteta, necessaris de ser assimilats com més aviat millor. Jo crec que s'ha de fer un treball des de sempre, no? Vull dir, no ha de venir... En el meu cas, jo vaig començar a obrir la mirada a finals de quart d'ESO batxillerat, no? Ja fa uns anys, però si des de petita a mi m'haguessin fet tot un treball tant de l'autoestima, l'amor propi, de mostrar diversitat, realitats, clar, el paradigma hagués estat totalment diferent. El cicle seguirà els pròxims 23 i 25 de març amb una sessió al Casal Jove a càrrec del col·lectiu feminista Mandràgores, que proposarà un intercanvi d'experiències al voltant de la sexualitat i el coneixement del cos. En aquest cas, la dinàmica s'oferirà als alumnes de segon d'ESO.